El president del govern ha fet balanç de la gestió de l'administració pública a les Illes Balears durant aquesta legislatura. Ha estat en un acte del Partit Popular, en què també han intervengut la presidenta del Consell de Mallorca, Maria Salom, i la candidata a la batllia de Palma, Margalida Durán. José Ramón Balsà ha indicat que les Illes van ser la primera comunitat a reajustar una administració, ha dit, sobredimensionada, i que ho va fer reduint despeses i agilitant les institucions. Balsà ha assegurat que la reducció de càrrecs a conselleries, empreses públiques i de personal de l'administració ha estat un compromís electoral que s'ha complit i que ha estalviat més de 417 milions d'euros a les empreses, a les arques públiques. Nosotros somos la segunda comunidad donde más reestructuración de todo el sector público, de toda la administración autonómica se ha hecho de toda España. Hemos aplicado más de 100 medidas que se han puesto en práctica solamente por primera vez en Baleares y que algunos compañeros de otras comunidades han tenido a bien recogerlas y aplicarlas.